el podcast. Podcast anarquista interestelar. Podcast anarquista interestelar. Podcast anarquista interestelar. Podcast anarquista interestelar. Vale. Si aprobáis este cursillo, seréis armas mentales. Ángeles de la muerte, la peor pesadilla de nuestro enemigo. Pero hasta entonces, no sois nada. Menos que nada. ¿Lo habéis entendido? ¡Señor, sí, señor! Toda esa mierda no va en serio. Vale. ¿Qué hacemos ahora, Benvinguts a un nou capítol de Pai, el podcast. Estem emitint, com sempre, des del Seso a l'Horta o no. I comencem un nou any i ja anem pel tercer capítol. Avui s'han conjurat les millores bruixes i pirates en una aquelarre anarquista sense precedents en la capital del Túria. ¿Qué tal, Ele? ¿Cómo estás? ¿Qué tal, Carlos? ¿Qué tal, xurris? Pues molt bé, així rodeja de fanzines, com a mi m'agrada. Sols li volia dir a la penyeta Palleri que si mos va a veure fer el ball. Sols vull dir això. Vinga. I tu com estàs, Andrea? Bueno, pues así estem, ¿no? Contentis. Hi ha moltes ganes de veure-vos. I tu, Rosella, què tal? Molt contenta de tornar al Pai i avui, a més, un poc emocionada perquè vos porte una senyora anarquista morta molt interessant i molt propera. Vamos. I tu, Alexandre, com va? Jo molt bé, molt bé. A més, des de Tinta Narres hem vingut, pues, com sempre, a fer-la en contra. Entonces, pues, no res. I la gent del punt com està? Bé, molt bé, així, en ganes d'escoltar-vos en directe i res, a veure qui clava primer la pata. Segurament matros. La patata caliente. A mi no m'ha preguntat cap persona del podcast, però jo estic molt bé perquè avui me toca dirigir el programa, fer la musiqueta i fer tot, però bueno, jo crec que serà molt bé, així que benvingudis! Bueno, gràcies a aquest complot radiofònic ple d'energia contra l'Estat i contra les jerarquies que ens ofeguen, el Paibo, el podcast anarquista interestel·lar, va ser un conjur contra el món que ens envolta. Com el dibuix d'un cercle en un llac, quan llances una pedra, avui les nostres paraules es van a convertir en algo més, mentre s'expandeixen per les xarxes convertides en uns i en zeros. Com va dir Hakim Bey, la bruixeria funciona creant al seu voltant un espai físic i psicològic. La metamorfosi del lloc quotidià en esfera angelical. Vale, definitivament la penya del Pai ha perdut el cap, pot ser, segurament, perquè el temeta d'avui serà l'anarquisme ontològic i les zones temporalment autònomes. Quasi res. Hakim Bey es va preguntar en els anys 80 si estaven condemnats els qui vivíem el present a no experimentar mai l'autonomia, a no experimentar ni per un moment un tros de terra governat per l'home en llibertat. Tanmateix va fixar des del seu present una ullada a un moment de la història que va considerar un bon exemple d'autonomia en contra de l'Estat i ho va denominar les utopies pirates. Els pirates i corsaris del segle XVIII crearen una xarxa d'informació que abastava tot el globus. Algunes d'aquestes illes mantenien comunitats intencionals, minisocietats en tota regla que vivien conscientment fora de la llei. Però qui era Hakim Bey? Què són les zones temporalment autònomes? I sobretot, què dimonis és l'anarquisme ontològic? Avui vos podem assegurar que no donarem quasi cap resposta, però sí un bon grapat de bones preguntes. Benvingudis!
Peter Lambert Wilson és el nom que s'amaga baix el pseudònim de Hakim Bey, que vol dir el jutge en turc. Va néixer com les bones sèries de televisió en Baltimore, Maryland, a mitjans dels anys 40. I el més important, es va descriure a si mateix com a anarquista, ontològic i sufi. A mi la veritat és que la figura de Hakim Bey em dona un poquet igual, llevat d'alguns detalls interessants com estos. Que va aprendre LSD en la universitat, que va viure en el Líban per a estudiar su firme, que va prendre marihuana a la vora del Ganges, que va traduir textos clàssics a l'Iran, que va freqüentar fumadors d'opi en Pakistan i que després de la caiguda del Shah va tornar a Nova York per a compartir pis amb ni més ni menys que l'escriptor Beat William Burroughs, el que va descriure al voltant dels conceptes com intersona i psicogeografia. Jo crec que Hakim va ser un senyor altament sospitós d'acabar prodigant-se en un anarquisme excessivament individualista i sobretot molt hedonista. En fi, que té tota la pinta d'haver sigut un milhòmens. Però, si focalitzem en el seu pensament, el que s'interessa avui és que a principis dels anys 90 va escriure, mitjançant fanzines, blogs d'internet i demás dispositius no acadèmics, la seva zona temporalment autònoma, descrita per si mateix com una fantasia poètica d'aquesta manera. Crec que extrapolant a partir d'històries del passat i del futur sobre illes en xarxa, podríem acumular prou evidències com per afirmar que una mena d'enclavaments lliures no només és possible en el nostre temps, sinó que de fet ja existeixen. Tota la meva investigació ha cristal·litzat al voltant del concepte zona temporalment autònoma. La primera consideració que ens dona és una confrontació entre revolució en majúscula i la revolta i la insurrecció en minúscula. Hakim preferia la revolta i la insurrecció a la revolució. Per què? Perquè l'anarquisme ontològic volia trencar amb el temps i amb el mapa. Que plantes en luna creciente, que cantes mi son, y como una hora tu amor volvió al océano. Ara ve l'embòlic, a veure si puc explicar-ho el més senzill possible dins de la botxeria teòrica de Hakim. Si la història és temps, aleshores la revolta és un moment que vota per damunt de la història i per tant la insurrecció s'entén com un moment prohibit, com una maniobra xamànica realitzada des d'un angle impossible per a l'univers. No com la revolució, que consisteix en trencar un text antic per imposar un de nou. Hakim identificava la revolució amb el comunisme de la Unió Soviètica i com a bon anarquista li feia fàstic. Per cert, això de maniobra xamànica és molt Hakim Bey, però avui s'ho permetrem. Vamos, el que vol dir Hakim és que a ell li interessa trencar amb el temps i no substituir-ho com faria la revolució moderna. I a més, la revolució es parla d'un lloc tancat i la revolta es tracta d'obrir el mapa físic i el mapa psicològic. Hakim li diu psicotopografia, segurament prestat de la psicogeografia del seu recordent company de pis William Burroughs. Hakim diu que només la psicotopografia ens pot donar un mapa a escala 1-1 sense cap interpretació ni control de l'estat o de la revolució. Què vol dir això? Para que Pablo Iglesias lo entienda. Hakim Bey es vol col·locar dins del concepte de la revolta en una situació en què siguin capaços de trencar, almenys de manera mental, amb el mapa i el moment establert, amb l'espai i el temps del capitalisme. És a dir, que per a pensar anarquisme no tenim que pensar-ho des del capitalisme. I ara vos pregue que tragueu de la taula del pa i tota l'ontologia anarquista que teniu dins i contestar esta pregunta. Vosaltres, quan cregueu la tanca de l'horta, a banda de que la clau va fatal, penseu que esteu entrant en un mapa diferent i en un moment diferent? Si el CSO a l'horta és una zona temporalment autònoma, estaríem militant en la zona psicotopogràfica de la que parla Hakim Bey? El nostre CSOA trenca amb l'espai i el temps del capitalisme? Què penseu? I ara me callo jo ja. Bueno, la pregunta. És un temaclo. La verdad es que nunca me había preguntado eso. No sé, gràcies Carlos per portar el temaclo, la veritat, perquè pues, mola pensar en coses que no t'hagueren arribat si no és per la col·legada. Gràcies. Jo sí que crec, des de luego, que el CSOA és un mapa i un moment diferent, això ho tinc molt clar, que pues, intenta allunyar-se de certes lògiques, no? Crec que el xec ja el compliria, sols pel fet de que és un espai regit no sé, per normes autogestionades, podem dir-ho, que intenta, i ho intenta amb molts matisos perquè jo pense que no ho aconseguís, intenta relacions horitzontals. Entonces, bueno, jo crec que també té una càrrega simbòlica, no? Com que és una càrrega diferent a la que se viu fora, a l'exterior, on no és habitual, per exemple, pues, preguntar-se els pronoms o repartir-se tasques fora del treball productiu.
Y respecto a la zona temporalmente autónoma, pues desde luego és un espai que demostra que es pot viure així i ara, no? Demostrant que les utopies anarquistes, dices que ens parlen, no? Els intel·lectuals, que sí que arriben i que deixen de ser una promesa futura. O sea, esa part per mi me pareix molt inspiradora, ¿vale? Aunque igual esa part de l'experiència intensa, que efectivament en l'Horta se viu, en unes col·lectives més que en altres, també, pues sí que està. I, bueno, jo com a crítica, i ja ho aboque, ja obric el meló i ja vos dice la paraula, jo com a crítica sí que tinc que com a definició la zona temporalment autònoma a mi sí que me pareix que té una part molt totxa d'efímera, òbviament. Entonces, que com que és una cosa pensada i projectada pa que muiga. I a mi això sí que me genera dubtes. És com que algo que no podem sostindre i projectar a llarg termini en la militància i els efectes que així se generen, pues sí que me genera dubtes. I no sé, diria com que sí que estic d'acord en la zona, estic d'acord també pues, en l'autonomia, però me ratlla un poc lo de la temporalitat, sobretot perquè, pues no sé, com a tipa que freqüenta espais llibertaris, a mi que no es parlen les coses importants, com les dinàmiques de poder, no? I les relacions que continuen més perpetuades en aquests espais, no sé, a mi me dona com red flags, no? Per dir d'alguna manera, perquè no parlar les coses per mi és pues, no tratar conflictes que afecten-nos pues, aquí, a les xurris que militem en aquests espais, a les compis racialitzades, a les dissidències, pues no sé, ho deixaria ahí, com que són autònoma, guai, però igual no tan temporal. Vale, ahí ho deixo. De fet, l'Horta portem 14 anys, que vull dir, correcte, temporalment, bueno, pues ja crec que és una temporada prou llarga i també crec que una cosa xula d'aquestes zones autònomes és que com que eixim de la lògica jeràrquica, les persones poden canviar, però l'espai continua existint, no? Aquest espai físic que genera altres tipus de relacions i altres tipus de formes de fer, al final no està lligat a una persona i per tant això crec que ajuda a que temporalment, aquesta temporalitat siga més ampla, no? De fet, l'Horta en aquests 14 anys ha canviat de forma, de formes de fer, de persones, però continua existint i l'essència sí que continua mantenint-se, inclús treballant-se i millorant-se, no? Jo crec que en aquest aspecte la temporalitat també és un poc relativa. Jo sóc prou més materialista que el Hakim Bey, no estic del tot d'acord en els seus postulats, vull dir, a mi me pareix un poc a voltes, no? Tot això del mapa psicològic se m'escapa un poc, però sí que crec, no, per la pregunta que feia Carlos, que quan entrem en l'Horta, aquesta sensació d'estar entrant en una zona autònoma, en un espai distint, no? Que nosaltres moltes voltes, no, de fet ho diguem, no? Que l'Horta és com la nostra bambolla, allunyada de les lògiques capitalistes i de les formes de fer imperants i de l'autoritat que hi ha fora, i sí que crec que d'alguna manera estem construint una altra forma de relacionar-nos, però que estem construint-la i materialitzant-se, vull dir, per a mi no és només un mapa psicològic, sinó que existeix realment i ahí dins les formes de fer són completament unes altres i demostrem amb això que sí que es pot fer d'una altra manera i que altre sistema que no és el capitalista pot existir. Entonces, per a mi sí que és una zona autònoma. Clar, totalment d'acord, crec que de moment hi ha un sí, però és veritat que en peros, no? De moment l'assemblea, però clar, és un sí, trenca, però no, com dia L, no trenca en totes les dinàmiques de dominació, òbviament. Però al mateix temps sí que, com deia Rosella, que crea són bambolles que la principal, o una de les principals crítiques respecte a altres formes de lluita pot ser, siga que, clar, al crear aquestes bambolles, aquests espais autònoms que pareixen, o encara que no ho estiguen, pareixen estar aïllats del capitalisme, perden la capacitat d'influir en la resta de la societat, perden la capacitat de transformar. És una crítica que no estic 100% pot ser d'acord, però bueno, és una cosa que se solten dir de vegades sí no passa, però sí que, clar, al estar allí amb
amb les teues dinàmiques de tal, potser pues, la Paquita diu, jo... A vegades no, pensa que en l'Horta sí que hem trencat molt això, però moltes vegades diu, què m'estàs contant? Gent que diu, què m'estàs dient? Però això és de l'Ajuntament, saps? Claro, i això ha passat, això jo... Sí. Però clar, no deixa de ser interessant. Sí, jo penso un poc també, bueno, pues un poc el que s'està parlant, no? De que sí, en l'Horta... O sigui, estem allunyades del capitalisme, però no molt, i estem allunyades de les lògiques jeràrquiques, però tampoc molt. En plan, nosaltres fem cafetes allí per recollir diners per causes antirepres, entonces aleshores estàs entrant en les lògiques del capital perquè tu vols aconseguir diners, sí, per pagar la teua moguda antirepre, bla, bla, aleshores és difícil escapar d'ahí, perquè bueno, pues el món funciona amb diners, i després també el que deia ell, que crec que és algo molt important, en plan, que encara que vulguem ser assembleàries, l'espai és alliberat, el suport mutu, l'horizontalitat, és molt difícil escapar bueno, pues de certes dinàmiques de dominació o de certes dinàmiques masclistes que encara se donen en els nostres espais. Entonces, com que per mi esta definició que fa el Hakim de bueno, trencar amb l'espai en el temps i bla, bla, com que se me queda molt gran. O sea, pense que això és el camí, però que avui per avui pues, no ho hem aconseguit, però que ho aconseguirem, evidentment. Podem continuar amb Hakim, a veure què diu, i a veure si ell està d'acord amb nosaltres. Claro, veurem. Estic contentes. No, però sí que agarrant el fil del que hem parlat, Hakim Bey fa una altra comparació molt temerària també, però que mola, i és que front a la família nuclear que diu que va néixer en el Neolític, ell reivindica les bandes nòmades o seminòmades que diu pròpies del Paleolític. Òbviament, igual que amb els pirates, jo crec que fa una romantització del passat, però crec que és una bona eina de reflexió per al present. Al cap i a la fi, les zones temporalment autònomes estan creades per una vena de bandes i suposem en relació amb un SOA, per exemple, front a un desnonament, la banda seminòmada es replegaria un temps fins a la següent ocupació i creant un símil, podrien ser caçadores-recol·lectores de zones temporalment autònomes. Això m'agrada. No? Sí. Com diu Hakim, que per cert m'estan donant ganes de dir-li Ximo, per favor, digueu-me Ximo. La banda, en canvi, és oberta. No a tots, per suposat. Però sí al grup d'afinitat, en el que els iniciats es comprometen mitjançant llaços d'amor. La banda no forma part de cap jerarquia superior, sinó d'un model horitzontal de relacions. I com tenia que posar-li un nom extravagant a aquestes bandes, les va anomenar nomadisme psíquic o paleolitisme psíquic. No sé res, el Hakim. Però bueno, i com es crea una zona temporalment autònoma? Anem a aterrar un poquet tot això. Pues Hakim Bey ho té clar i diu no tenim el menor desig de definir la zona temporalment autònoma o d'elaborar dogmes de com crear-se. Vale? És un mil hòmens o no és un mil hòmens? O eso és. El nostre plantejament, això estic citant, el nostre plantejament més bé és que ha sigut creada, serà creada i està sent creada. I així tornem en una ruta circular a les utopies pirates. Per què es fixa en este passat quasi mitològic? Perquè així s'estalvia fer una explicació de les zones i crear un relat sobre la pirateria com a model de vida fora de l'estat. I tornem a la mar. Simplement, és un error qualificar als pirates de simples saquejadors del mar o, fins i tot, protocapitalistes, com certs historiadors han fet. En cert sentit, eren bandits socials, a pesar de que les comunitats de base no eren societats agrícoles tradicionals, sinó utopies creades ex nihilo en terra incògnita, en claus de llibertat total, que ocupaven espais buits en el mapa. I així és important entendre la importància que li dona Hakim Bey al mapa i el moment de la història prèvia al tancament del mapa. Perquè ell es pregunta, si abans era relativament fàcil eixir del mapa conegut i fundar una zona temporalment autònoma en terra incògnita, ara què fem? Que no només està tot el mapa descobert, sinó també taxat en temps real per a tecnologia privativa, pues com ara Google Maps, per exemple, no? Quina possibilitat d'autonomia tenim? Es preguntaven al principi del programa. Bé, per a ell, aquest espai és l'anarquisme ontològic, que seria un fonament sobre el qual es sustentaria una banda paleolítica que habita i ompli la zona temporalment autònoma. Si el mapa físic ja està tancat, haurien d'obrir el mapa psicològic, o fins i tot podrien dir el mapa psicogeogràfic. És a dir, quan jo travesse la tanca de l'Horta, o de qualsevol SOA, o de centre similar, estic creuant una frontera física i psicològica que ens separa de les relacions socioeconòmiques de fora. La lògica de la passió
porta a la conclusió de que qualsevol estat és impossible. Tots els ordres són il·lusoris, llevat de l'ordre del desig. El capitalisme, que afirma generar ordre pel mig de la reproducció del desig, de fet, es desenvolupa per mig de la producció de privació i carència i només pot reproduir-se en la insatisfacció, la negació i l'alienació. El nomadisme i la insurrecció ens proporcionen possibles models per una vida quotidiana d'anarquia ontològica. Com el nòmada, triem una terra plena de terres en desaparició. El poder, després de tot, és per a nosaltres i no per a un fotut partit d'avantguarda. Bueno, està clar que Andrea està interpretant el paper de Hakim Bey, no? Perquè no ha pogut vindre... Sí, i preferim que siga Andrea i no Hakim Bey. Díselo. I bueno, podríem continuar parlant de més reflexions que fa Hakim, però sense acabar el temps. Ell, per exemple, també va parlar sobre les xarxes i la tecnologia amb una visió dels anys 90. També reflexiona sobre la música i la poesia com a llenguatge de les zones temporalment autònomes. I damunt estic perdent la veu i ja no podem seguir més. I bueno, així que anem a fer-nos la pregunta del milió, que seria, és tot aquest embolic de l'anarquisme ontològic de Hakim Bey una venda de fum? És a dir, podem treure reflexions que es materialitzen en les nostres experiències autònomes o només tenim una divagació feta des del privilegi d'un home blanc estatunidenc de classe mitjana? La pregunta és, no, si podem treure algo de profit dels mantecaos mentals, no, d'un tipus que té pues, tota la cole de privilegis. Jo crec que sí, però amb pincetes, no? I sent molt crítiques. O sea, com que jo crec que el tipus diu cosetes guachis que podem... O sea, si se les prenguen com a inspiració estan guai. Bueno, com a dogma ni de conya, però sí. Per exemple, pues, per repensar espais i pràctiques que volem evitar, inclús també ho pensava plantejar-nos qui està exclòs d'aquesta autonomia. I quan dic autonomia, perquè és que per mi aquests conceptes també me pareixen supertotxos, i és com que, jo me ralle o no soc tan intel·lectual o no sé. Però quan dic autonomia, per mi és la presa de decisions, la participació. Entonces, qui està exclòs d'aquesta autonomia? Pues la poli segurament està exclosa, això estem prou d'acord, però també n'hi ha compis dins dels nostres espais, humanes i no humanes, que també estan excloses d'aquesta autonomia, no? D'aquesta presa de decisions. Entonces, bueno, de fet, yo que me he informado para esta sección de PAI... No espera de menos. ¿De dónde? De fuentes no oficiales, por supuesto. Pues això, com sí que llegit que n'hi ha moltes crítiques sobre les zones temporalment autònomes, en concret, en les jerarquies internes que es donen en aquestes zones, que, òbviament, l'autoritat és seguir reproduint així en tots els espais llibertaris que habitem. I, bueno, pues, pegar-li una volteta a això pues, està guachi. Si voleu dir alguna cosa. I, bueno, si voleu podem continuar o parlar de la que possiblement va ser una zona temporalment autònoma en la València dels anys 80, amb l'entrevisteta. L'entrevisteta del dia. Somos más de 1000, pero menos de 500. Avui ens acompanyen des de pot ser la zona temporalment autònoma del Punt, el grup que està darrere del llibre Otra història del Consejo de Tribus. La primera pregunta em sembla molt important. ¿Sou exactament la tribu de los miércoles alternos o la tribu de los papeles mojados? Argumenta tu respuesta. Bueno, primer que tot això, moltes gràcies per convidar-nos. Si al Consejo de Tribus dien que somos más de 1000 pero menos de 500, nosaltres, que exactament som la tribu de los miércoles alternos, diem que som más de 5 pero menos de 10. Res, la tribu de los papeles mojados serien com les compes que es van encarregar de un poc maquetar el llibre. Molt bé. La pregunta venia perquè en el llom del llibre, en una part, posa tribu de los miércoles alternos i
Y en la otra banda posa Tribu de los Papeles Bueno, Mojados. pues és que així no queden mal en ninguna. Ja... Claro. Que, bueno, presentem a les personetes que estan així amb nosaltres. Sí, per a jo és que he entrat ahí a saco, Gràcies, Rosella. Sí. Que, bueno, com han dit, són part de la tribu de los miércoles alternos. En concret, tenim així a 2 membres de la tribu. Per una banda tenim Antoni, per l'altra banda tenim a Gallina Desplomada. La resta de la tribu avui no ha pogut vindre, però bueno, estan així les millors. Així és que gràcies per vindre, per oferir-vos per a participar del nostre aquelarre. Gràcies a vosaltres per convidar-vos al punt. Bueno, acabeu de traure la segona edició del llibre, que està així... Damunt de la taula tenim la primera edició i la segona edició. I bueno, per què un llibre del Consejo de Tribus? Per què una segona edició? I abans de que contesteu, heu fet un treball de recerca d'arxiu i va sorgir el tema fent una arqueologia documental o ja havíeu sentit parlar del Consejo de Tribus i volia investigar-ho? O més mitològic encara, tot va començar en un fanzine perdut en un calaix? Bueno, són moltes preguntes, no? Són moltes preguntes. Así somos. Clar. Bueno, per què una... Comença amb la fàcil i després Antoni farà... Antoni la difícil. Per què una segona edició? Perquè es va acabar la primera edició, ja no queden còpies. Ole. Murieron de éxito. Trobarem bueno, aquest llibre que el podeu veure al link en no sé on, el link. En el internet. Acudiu al punt per a poder... Clar, també és un llibre físic que es Clar, pot adquirir. Bueno, sí. després farem un poquet de publi. Claro, en la part psicotopo-geogràfica te pots descarregar d'internet, però en la terrenal es pot comprar, no? Al llibre n'hi ha tant textos com a reproduccions de materials que va editar la mateixa... el mateix Consejo de Tribus. Per això es diu Otra història al Consejo de Tribus, perquè la història del Consejo de Tribus ja la va escriure el Consejo de Tribus. Nosaltres només farem una altra història. I trobarem, entre altres, més documentació de la que n'hi havia a la primera edició, entre altres coses, un còmic sobre sobre l'assalt al continent, que va ser una de les primeres accions, una de les accions més importants que van fer. Per això, una segona edició. Conta'ns què és aquesta acció. Claro, para el públic, para los oyentes que no saben el que es... El que es el continente. No, el continente. Bueno, habrá quien no lo sepa, habrá quien no lo sepa, era un supermercat, Continente y pero... contenido, ambas. Però conta'ns quina... I un poquet més arrere, fins i tot. Què és el Consejo de Tribus, què va ser i quina va ser esta acció important, no? O sigui, per què recuperar la seva història us va semblar interessant? Qui eren? Per a començar, tenim un període més enrere encara, que és, ens preguntaves, Carlos, que per què del Consejo de Tribus, ens donaves diverses opcions i evidentment tot va començar amb un fanzine perdut en un calaix. Exactament. La mejor. Estàvem a l'antic punt iniciant un taller d'investigació i Gallina Desplomada es va treure distints caixes de més a menys organitzades. Resulta que en una d'elles va eixir un fanzine de València de finals dels 80 que es deia Història del Consejo de Tribus. I res, es va cridar molt l'atenció per aquesta estètica índia, aquest llenguatge també indi, i conforme estava produït el propi document, que era com una mescla de retalls d'ací i d'allà, fets per ells, més retalls de premsa i tal. I entonces van començar un poc a tractar d'indagar què era això del Consejo de Tribus, perquè certament és una cosa que costa un poc de definir i de conceptualitzar. Crec que tampoc volen ser com Hakim Bey, que parla de les zones autònomes sense voler definir-les, però certament costa un poc. En un primer moment pensaven que podria ser una mena de coordinadora de col·lectius més o menys afins a València. I sí, però no. No era una coordinadora a l'ús, però sí que no es pot explicar què era el Consejo de Tribus sense explicar quin
quines eren com les principals persones que ho componien. I no podem entendre el Consejo de Tribus sense entendre els principals enclavaments, que un és el Parc Alcosa d'Alfafar i altre principalment és el moviment d'ocupació de València de finals dels 80, en el que també participaven gent provenient de l'autonomia obrera. N'hi ha un vídeo que té gallina desplugada en el mòbil, que no hem pogut ficar en l'ordinador, però que hem pensat que si peguem el mòbil al micro se pot entendre bé. O sigui que, si voleu... Clar, això va ser interessant perquè es trobaren aquest dossier i començaren a indagar què collons va ser això del Consejo de Tribus. I algú va trobar un vídeo, no? El vídeo del que parla Carlos. I clar, explica molt bé el context de l'època, però com que obri aquesta pregunta, no? De que interessant, no? Què collons va ser això? Fique directament. Però i el vídeo, el context, que és un home parlant... Clar, és una notícia de TV3 sobre el Consejo de Tribus. I quan la veiérem, diguérem, ostras, esto es muy interesante. Bueno, te cago. Clar, de repent ens trobem amb això. Centenars de joves dels barris perifèrics de València es reuneixen en tribus que recuperen les tradicions dels pells roges per protestar contra la marginació social que pateixen. Les tribus formen un consell de joves que estudia les accions que cal fer per lluitar contra l'enemic comú, un home blanc que representa els diversos estaments socials que van des de la família a la policia. Grups de joves organitzats com a tribus índies han sorgit des de fa uns mesos en diversos barris i pobles de l'àrea metropolitana de València. Són els barris en què la falta d'infraestructures i serveis socials és més notòria, on han arrelat amb més força aquests grups. Barris com aquests, on els espais verds se'ls han fet els mateixos veïns als carrers o on només existeixen pintats a les parets, són els que han donat lloc a un moviment espontani que ha declarat la guerra a la societat personificada en l'home blanc. Pues l'home blanc són els capitalistes, són els mestres, són els pares, són els policies, els casaques azuls, blaus, marrons, tots. Molts d'aquests joves han marxat de casa i conviuen en pisos en un intent de trencar tot allò que ells consideren la base de la societat i de fer la guerra a l'home blanc. La guerra a l'home blanc consisteix en fer accions que li facin pupa, en denunciar totes les situacions que estan pateixent quantitat de gent, no? Gent jove, gent major, i les començar a crear una forma de vida, no? Que siga més solidària, amb més amor i amb més llibertat. No? Pues, per exemple, el fet de passar de la família, destruir la família completament, el fet de treballar per plaer, no? I no perquè t'estiguen pagant, el fet de montarte-lo de guai en els col·legues, no? De parlar les coses, o el fet d'anar a un supermercat i esparramar un supermercat, no? Perquè n'hi ha ahí uns cabrons que s'estan beneficiant, no? Els representants de les tribus, que rebutgen totalment la figura del cap, es reuneixen una vegada al mes en l'anomenat Consell de les Tribus, que es guia per les anomenades reivindicacions prioritàries. Les més significatives poden ser, per exemple, la revalorització de la rata com a animal social, no? Bueno, perquè és capaç de minxar el plàstic i de cargar-ho, no? Biodegradar-ho i tota la pesca, i a més és un animal que conviveix en la gent, no? I que és important que se revaloritzi. N'hi ha altres, com per exemple el dret a vot a xiquets i animals, no? Que també tenen dret i avui en dia estan putejats perquè no se les deixa ni votar ni parlar. Bueno, parlar se les deixa però se les pega una bofeta. I una altra, per exemple, que és la reinserció social de la policia municipal, en concret d'Alfafar, no? Fins ara, aquest Consell ha fet accions tan espectaculars com la del dia de les eleccions al Parlament Europeu, en què van col·locar una tassa de vàter com a urna per demanar als electors que votessin el polític més odiat a canvi d'un vas de sangria. L'acció va ser reprimida per la Policia Nacional, que es va fer càrrec de retirar l'urna i la mesa electoral i va detenir un dels guerrers de les tribus. Tot i això, el Consell de les Tribus ha decidit continuar les accions. Bravo. Bravo. És impressionant. És impressionant. Claro. Crear la utopía, ya está. Aquí en Bell estaría orgulloso. Sí, clar, jo crec que, no sé si és una zona temporalment autònoma, però està clar que la ficció en el tema del Consejo de Tribus és total, ¿no? Los casacas azules, la pradera, en el llibre també és que quedaven en pintaes que posava, suena el tam-tam, Consejo de Tribus.
clar, ahí és super interessant, no?, el que ha dit Antoni, també de que es va juntar un moviment d'arrels veïnals, no?, com el moviment del Parc Alcosa, dels joves del Parc Alcosa, no?, perquè el Parc Alcosa té una tradició de lluita llarguíssima i aquests són els joves que estaven a finals dels 80, que ja tenien unes altres problemàtiques que no eren les dels seus pares, que ja estaven putejats ahí en la lluita. Amb la gent que es reunia al Carme, no?, els que van formar el primer moviment Ocupa abans de la primera ocupació. La primera ocupació és simultània al Consejo de Tribus. Palma 5 va ser la gent de l'Assemblea Ocupa, que va ser la que va iniciar l'ocupació, la gent que participava en aquest Consejo de Tribus. És superinteressant perquè provenia de joves expulsats també dels casals de joves, que en aquest moment el PSOE estava ocupant institucionalment, i molts joves que volien tindre les seues zones autònomes proposaven l'ocupació com a una forma de tindre aquests espais d'autogestió amb una generació de persones més majors que provenien de l'autonomia i que estaven en presó des de feia uns 10 anys, una cosa així, no? Recordeu que principis dels anys 70, finals dels anys 70 és un moment on el moviment autònom és supergran i n'hi ha mogolló d'autònoms que tenen a presó per atracs de bancs i coses així. I es junten tots aquests en aquest moviment que clar, per a ajuntar a diferents grups tan diferents, perquè tenen diferents objectius, utilitzen una ficció, però una ficció productiva, no? I ara que comenta Gallina Desplomada lo de els joves i l'autogestió i el moviment autònom i tal, m'agradaria dir, que se m'ha oblidat dir en l'entraeta del programa, que a mi com que tot això me recorda un poc al moviment Rave o a la penya que monta Raves, en plan, considere que, o sigui, no vull contradir-me a lo que he dit abans, però sí que m'agradaria com minimatitzar un poc. Considere que esta penya, quan tu vas i montes un Tecníval, tu ahí estàs, o sea, autònomament i temporalment, perquè crec que això, almenys, en la temporalitat sí que ho complix, perquè és en plan, jo vaig, monto el meu equip i estic 3, 4 o 5 dies i de repente me'n vaig i la meva finalitat és anar-me'n a un altre lloc. Crec que ahí com que... O sigui, l'autogestió, no? Claro, fuges de les lògiques de la festa capitalista. Molt bé, és que crec que el que he dit al principi de, és que com paguem en diners no podem dir-se que estem fora del capitalisme, que és en plan, tot el sistema així res entraria en aquesta definició, no? Però, aleshores jo el que volia dir és que pense que igual el que determina una zona temporalment autònoma és el que s'ha parlat abans, en plan de la presa de decisions, és a dir, tu estàs prenent tot el rato les teues decisions en el sentit de, encara que jo me manegi en diners, no estàs demanant-li permís a ningú per fer una festa o no estàs demanant-li permís a ningú per pegar-li una pata a una casa i ocupar, alliberar un espai per a fer-te ahí el teu centre social, no? I com que m'agrada molt que se li... O sigui, aquesta penya adoptara el nom de Consejo de Tribus perquè al final... la forma tribal era com s'organitzàvem en les societats pre-capitalistes, no? Aleshores és com que considero que el nom està molt guai i simplement és que volia dir-ho com que se m'havia oblidat al principi i ho tenia com en el cap, no? En plan, lo de que al final la guerra a l'home blanc vol dir tornar a aquestes societats pre-capitalistes on la presa de decisions era molt més comunal no? I horitzontal i per tant autònoma, no? Vaig aprofitar per a posar un àudio del pai número 1 per citar-nos a nosaltres mateixes, que jo crec que ve a compte del que estem parlant, que va ser Blanca de Leguerín, que va dir això. Molaría construir como cierta mística revolucionaria, ¿no? Y recuperar esa magia o esa poesía de una forma de estar en el mundo y recuperar ese sentido que tiene la vida, ¿no? No? Què penseu si hem perdut la màgia o si en esta protesta dels anys 80 tan relacionada amb la ficció n'hi havia una mística que igual ara hem perdut un poquet o no?
Jo personalment, si em centre en el Consejo de Tribus, les entrevistes que fèrem a distintes persones que van participar i demés, sí que veiem com ha canviat un poc esta visió de que fa dècades enrere sí que veien més possible, si ja no la revolució, si certes revoltes per poder dur a terme una vida un poc més autònoma i per a poder tindre més capacitat d'agència, de ficar damunt de la taula un poc les teues voluntats i reivindicacions, que és al final el que tractaren de fer i en certa mesura feren. En canvi, quan en les entrevistes o després quan xerràvem entre nosaltres, sempre veiem això, com que avui en dia esta visió més, no sé com dir-ho, més futurista, no, més esperançadora, i no, futurista tampoc, perquè com bé deies, Andrea, que al parlar de tribus és una visió que també partix del passat per a reimaginar el futur, no? Creant-lo des de l'avui. Com que sí que semblava que dècades enrere era més fàcil. Sembla com que avui en dia com el no futur ens ho ha capitalitzat tot. Jo sí que igual sí que problematitzaria un poquet, diguem, la visió colonial d'aquests conceptes, vale? Perquè igual sí que estem apropiant-se com... Sí? Vale. Que estem com apropiant-se com d'eixa mística més sense política. No dic en este cas, ni molt menys el Consejo de Tribus, perquè també contextualitzat és diferent, no? Però vull dir que sí, com que sí que n'hi ha comunitats indígenes amb llarga història de resistència i com que per a elles la temporalitat no és el camí, sinó tot el contrari, viuen en permanent resistència. Un poc per lo que parlaven antes d'esta temporalitat de la proposta, no? I com que per a elles aquesta autonomia no és una experiència, sinó que es tracta de sobreviure, no? I pues res, ho volia dir com per pegar-nos un poquet també a nosaltres mateixos. En aquests tipus de discurs que se mos poden anar un poquet a vegades pues això, de la mà. Ahí n'hi ha una cosa molt interessant perquè ells eren conscients d'això. De fet, la idea del Consejo de Tribus ve dels indios metropolitanos italians. N'hi ha molta lectura darrere i molta construcció intel·lectual darrere de cada paraula que n'hi ha així. I molta experimentació, també. I n'hi ha un moment, no, en què es debateix de com dir-li a aquesta reunió tal, i era, bueno, pues somos indios metropolitanos, però claro, indios no mola, metropolitanos, no sé què, i per això es va transformar en Consejo de Tribus, no? Com una transformació també de les paraules com per a referir-se a les mateixes idees dins del mateix camp semàntic, però apropiant-se-les a les circumstàncies concretes. Aquesta és una idea. Una altra és aquesta relació entre... Efectivamente, bueno, al final existeixen ara mateix les tribus, no? I la relació que té aquesta realitat amb les ficcions que creem a Occident, no sé. N'hi ha un llibre de David Graeber, que és un antropòleg anarquista molt interessant, que es diu La il·lustració pirata. No sé si... És molt interessant perquè parla de com les societats malgatxes van ajudar a il·lustrar aquestes ficcions de les utopies pirates en la Europa de la il·lustració, no? I com moltes idees il·lustrades venen de persones que es feien passar per ambaixadors pirates que tenien constància dels canvis socials que es produïen a Madagascar. I al final sí que n'hi havia societats que feien la revolució en termes de la societat malgatxe. És superinteressant. La il·lustració pirata, David Graeber, i per ahí n'hi ha una relació també. Hem de veure que al final els canvis socials es produeixen en totes les societats, en diferents societats, i podem aprendre les unes de les altres, perquè si no tenim horitzons més enllà de la nostra pròpia societat, si tot ha de ser autorreferencial, mai canviarem. I ahí entra una tercera idea, que és la ficció, no?
I n'hi ha el filòsof aquest, Santiago Albarrico, l'altre dia parlava deia que la ficció és el contrari de la mentida, perquè per la relació que tenen amb la realitat. La mentira el que fa és ocultar la realitat per a establir-la. Al final, una mentira el que fa és ocultar una part de la realitat i el que fa és protegir-la. Però la ficció el que fa és interpretar la realitat i donar-nos ferramentes per a poder canviar-la. N'hi ha ficcions que funcionen com a una forma d'atar-nos a la realitat, per exemple, la voracitat dels mercats, però n'hi ha altres ficcions com les tribus, aquestes tribus urbanes. Clar, el terme de Consejo de Tribus és contemporani també a l'acunyació de tribus urbanes en castellà, que és interessant. N'hi ha tota una lluita semàntica aquí per la ficció, no? I no sé si hem de tindre molta por o hem d'intentar trencar aquests horitzons i imaginar donar-nos millors ficcions, no? Clar, jo volia comentar dos coses. Tens part de raó en el tema de joder, no anem a estar només autorreferenciant-nos, però clar, és veritat que per una banda a voltes és difícil o perillós per el que deia Ele abans, no? Buscar els nostres referents en societats totalment diferents a la nostra, com està bé treballar mirar, per exemple, els zapatistes, a la penya zapatista, però clar, no podem crear estructures zapatistes de la forma autònoma zapatista precisament perquè allí s'està lluitant contra l'Estat de forma armada per la supervivència. Són formes diferents. Clar, així el Consejo de Tribus, aquí mira, no? Són esta gent italiana. El que sí que podria ser, encara que bueno, no és qüestió de fer revisió històrica, però sí que té un punt racista, la zona del tam-tam, té un punt d'apropiació cultural, però bueno, com el tema avui és més, la pregunta és el tema de la zona... La ficció. La ficció, exacte, perdó, se me veia. La pròpia ficció, la mística revolucionària, per ahí el que hem de parlar és en la emocionalitat i la importància de la emocionalitat en la lluita i en la política, que per molt que pense que actualment potser intentem des dels nostres moviments com amagar-la i pensar, no, però datos, no, però racionalitat. I dius, sí, però al final, si abandonem la emocionalitat, l'extrema dreta nos comerà la tostada, perquè és així com van a fer-la. Per això aquesta importància de la mística revolucionària, que pensa que ho van fer molt bé, el Consejo de Tribus, aquí una de cal i una d'arena, vull dir, però que sí, pot ser que sí que estiguem perdent-la, aquesta ficció, en pos de fer una propaganda molt racional o un contingut potser molt analític que bueno, no sempre, però pot allunyar a la gent. Claro, sí que és de veres que no és per obrir el meló, però l'extrema dreta té la ficció ara mateix del seu costat i tota esta merda de que si los tercios de Flandes i tota esta moguda d'esa revisió del passat, que és ficció pura i dura i que la tenen ahí ben xugada, no? I que potser nosaltres no estem xugant Claro, podria mascar la cavall. Claro. Ahora, jo sí que crec que sí que té una funció molt concreta la ficció i és la de crear nous imaginaris, òbviament. Ho dia antes gallina desplomada. Ui. Ho dia antes gallina desplomada, que sí, efectivament. Me vaig apuntar que és que l'altre dia la Juana Dolores, sí, és una persona, però és que me cau bé, i va dir, arran de lo que estem parlant, que el principal enemic del capitalisme és la imaginació, i estic super d'acord en ella. No sé si la màgia o la ficció o la mística, Mari, no ho sé, però igual sí que mos fa falta en espais militants un poc de rises, d'amorcito, de, per exemple, fer una ronda de propostes un poquet més inverosímils. Tu imagina't enmig d'una assemblea que algú diguera
que tinc una idea per frenar el pai. I no sé, diguera per exemple que Peña de la Casa Real pot ajudar-nos a frenar el pai. Pues imagina que passar aquestes coses, no? Pues estarien creant de repente una ficció que causa risses, que està creant com una força motora que diu, ei, i per què no? És que igual n'hi ha un percentatge de possibilitats i igual tiren cap allà, jo què sé, allà ho dice. Sí, o sigui, clar, seguint en aquest fil d'L, que per cert l'exemple que ha posat és basat en hechos reales, però no airejarem els preposicions de ni el nostres pecat assemblees. ni la pecadora, encara que el pecat sí que l'han dit. Jo sí que crec també, com filant un poc en el que comentava antes Antoni, no? De que aquesta idea de no futur, no? Crec que ens porta a una militància molt més racional i per això que dius tu, L, de l'humor i de cuidar-nos també d'aquesta manera, sí que pense que aquests anys 70, aquests anys 80, tota aquesta màgia, tota aquesta ficció estava molt més present, no? Perquè estem parlant del Consejo de Tribus, però van aparèixer altres experiències militants, no? Com per exemple el Parrús, que era un partit polític fictici, que no era real, però que a través de l'humor serveia com per a reivindicar, per a fer octavetes, per a en les manifestacions fer certes demandes. Entonces sí que crec que des d'aquest humor, des d'aquesta ficció, es poden imaginar altres formes de relacionar-nos, altres formes de treballar, altres organitzacions possibles. Crec que hi ha que saber-ho portar-ho bé per a que la gent entenga també, perquè aquesta línia entre, bueno, és ficció i és humor, o esta gent està ja completament ida, no? O sigui, com saber fer aquest encaix, però crec que sí que seria important recuperar un poquet d'eixa màgia que en els 70 i en els 80 jo crec que la tenien més present, perquè ara crec que sobretot militem com a la defensiva, no? Crec que militem com a la contra, militem... que també ho entenc, però crec que necessitem també militar des de la creació, des de crear altres espais, i ahir sí que penso que la ficció ens pot ajudar un poc, perquè la ficció ens pot ajudar a pensar en utopies. Però l'utopia, que de vegades ha estat també com vista com, bueno, és que clar, si pensem en l'utopia no estem eixint de la realitat, però no, l'utopia és un caminar cap a la realitat que volem, i crec que això al final és un poc la nostra feina des de les nostres militàncies. Clar, ahí n'hi ha una cosa interessant amb l'utopia, la realitat, la idea aquesta loca de la Casa Real. Estic pensant en 1989, és l'any en el qual naix el Consejo de Tribus. És el mateix any en el que Benimaclet es declara califat independent. I és el mateix any en el que Cerro Belmonte se independiza de España y ofrece la soberanía a Fidel Castro. O sea, estos datos son verdad. O sea, Cerro Belmonte, Benimaclet, Califat Independent i Consejo de Tribus, tot és el mateix any. I tot directe als llibres de text de l'institut. Directament. És interessant aquesta ficció com a obrir les capacitats, el que heu dit, o sea, les estratègies, les capacitats de fer, i que la màgia no és una cosa amagada. O sea, es una cosa que veis todos los días en las noticias. Cuando dicen, los mercados necesitan más muerte. Los mercados son descrits com a un monstre, com a un dimoni. O sea, és màgia. El capitalisme és una forma de màgia negra, no?, que es diu. I el que necessitem és un contrahechizo, no sé, 2 de maná i tirar per allà. El que necessitem són ficcions habilitadores de possibilitats. I és unes coses guais del Consejo de Tribus que al final el que habilitava era juntar lluites que en realitat eren molt diferents, perquè n'hi havia unes lluites molt pel barri i altres més, o sigui, per barris molt concrets o per... No sé, què penseu? Vaig a citar Alan Moore, perquè si estem parlant de màgia tenim que passar per Alan Moore. Alan Moore va dir que la religió és el contrari que la màgia, perquè la religió seria el feixisme, el que la màgia és l'anarquisme, no? Perquè és el control de la ficció. La religió tassa la ficció i la màgia fa que cadascuna puga crear la seva ficció. Clar. I bueno, tenia que parlar d'Alan Moore. Màgia del caos. I també un altre exemple superconcret de ficció als moviments socials són els fanzines, ja que estem així en aquest espai. Com que
para mí ho és tot, com que poden ser ferramentes màgiques també que qüestionen inclús la hegemonia cultural. Visca els fanzines, no? No se va notar que soc... Bueno, i la novel·la també, de la que parlarem després. I la novel·la. Bueno, i farem ja l'última pregunta, perquè estem així... Tenen que tancar el joc. Que damunt és una pregunta per a historiadores. ¿Todo tiempo pasado fue mejor o todo tiempo pasado fue anterior? Todo tiempo fue pasado y todo pasado es presente. I ja que Alex parla de ficció i de novel·les, anem a dir una cosa, i és que no estem al CSO a l'Horta, estem gravant des del Punt. Plot twist, mare meua. I bueno, ja que estem així, perquè ens han acollit superbé, ens podeu explicar què és el Punt? Molt breument, el Punt és un centre de documentació i un espai de lliure aprenentatge que des de fa ara un parell d'anys està així al barri de Torrefiel, en València, al carrer Josep Esteve, número 46. I res, pues, està tot el món convidat a vindre, ja siga a fulletjar els arxius, a treure llibres de biblioteca o a comprar els propis llibres i publicacions que edita el Punt. Molt bé, bueno, pues jo crec que ja tenim prou d'entrevisteta i tenim que continuar en la ficció de Tinta d'Anarres. Tinta d'Anarres. Bueno, i avui que parlem de ficció en la militància i en la política, pues, quasi és com si fora esta la secció, no? Habitual del PAI per a parlar d'això. Pues bueno, pues com a mi m'agrada fer-la en contra, avui no, i a més pues, un poc tirant a materialista, avui no parlarem, portarem el llibre menys ficcionat que potser portarem, perquè és una novel·la molt realista, tremendament realista, perquè per lo que comentàveu abans, pense que la ficció pues, és la millor manera de retratar la realitat. El llibre és La mala costumbre, de Alana Portero. Alana Portero és una dona trans, nascuda als anys 80, criada al barri obrer de Sant Blas de Madrid i medievalista. Bueno, i per què són importants aquestes dades de l'autora? Perquè la protagonista del llibre és una xiqueta trans, nascuda als anys 80, criada al barri obrer de Sant Blas de Madrid i, a més, posteriorment va estudiar història, especialitzant-se en història medieval, no? Bueno, és una obra tremendament autobiogràfica, però que realment no li falta imaginació i qualitat literària. És una història personal, però que al mateix temps compartida. I, bueno, en realitat, per a reflectir això, vaig a llegir la següent frase del llibre, que al final parla per si mateixa, no? Per contextualitzar-la, el fragment, aquest fragment parla d'una eixida de l'armari, no? del personatge. Ser hombre, ser mujer, no ser ninguna de las dos cosas, es algo que no puede experimentarse ni construirse a solas. Mi cuerpo de mujer necesitaba provocar deseo por sí mismo, ser definido por unas manos que no la quisiesen, moverse en libertad, como se baila, y provocar las respuestas adecuadas. Aquello fue ser adolescente por primera vez sin nada que objetar, sin sombras en la pared, sin voces ásperas gritándome humillaciones al oído. Descubrí que, aunque era esquiva y breve, la euforia de género existía y me estalló por todas partes. En aquella habitación, durante aquel encuentro, no quise ser otra que yo misma por primera vez en la vida. Narrada amb un llenguatge directe i cru, però al mateix temps gens desprovist d'emocionalitat, és un llibre que no pots parar de llegir perquè t'agarra i t'arrastra d'un capítol a l'altre, que al mateix temps són capítols precisament molt curtets, no? Però sobretot és un llibre que t'impacta, és un llibre que t'agarra de la camiseta i t'estampa contra la paret, no? De vegades conta coses com que la xicalla, que abans jugava al futbol al carrer, quasi el dia següent estaven en el mateix lloc punxant heroïna. Passaven de la infància a la mort de colp.
la zona más atrevida de la tienda de las chicas había ropa inspirada en la movida madrileña, que era una cosa que daban por televisión, como Anillos de Oro o Dallas, una ficción de un mundo que no era el nuestro, un carnaval ajeno a lo humano que sobrevolaba una realidad que para mí quedaba justo al final de la línea 7 de metro. En pantalla decían que Madrid era la ciudad en la que los chicos maquillados bailaban hasta el amanecer. En San Blas, el fragmento de Madrid que me correspondía, los adultos discutían con toda normalidad si era peor tener un hijo drogadicto o maricón. És un llibre molt íntim, però al mateix temps, com dèiem, no és una història individual, és una història col·lectiva. No és només una història sobre gent queer per a gent queer, que també. És una novel·la obrera sobre gent de barris obrers, perquè la gent queer també ha de treballar i pagar el lloguer. Veiem construir-se a la protagonista a través de les dones que la van marcar, les que vivien al seu barri. Bruixes, netejadores i treballadores sexuals, amb les que pense que ens identifiquem en aquest programa. La novel·la ens mostra que la violència no ha de ser necessàriament en moments excepcionals i puntuals, sinó que la majoria de la violència es dona en la normalitat i la quotidianitat. I això és tot. Senyores anarquistes mortes. En aquest capítol, voldria que la secció es convertira en un homenatge no només a la nostra protagonista, sinó també a totes les persones que l'estimen i la troben a faltar. I és que avui vos porta la vida d'una dona que va morir fa només un mes. La idea original de Senyores anarquistes mortes era parlar de dones que van néixer a final del segle XIX o principi del XX i que van participar de la Guerra Civil. Per això aquest títol, que intenta evocar antiguitat i que en cap cas pretén ser una falta de respecte. Jo sempre parlo amb molt de carinyo d'aquestes dones. Però, com que són les nostres normes, ens les podem votar si les circumstàncies ho requereixen. I avui és un d'eixos dies. Avui vos parlaré d'una dona que va néixer a meitat del segle XX, que no va viure la Guerra Civil ni quasi el franquisme, perquè fa just un mes va morir Josefina Juste Cuesta, i es mereix sobradament aquest reconeixement. Ser una de les nostres senyores, ser una de les nostres referents. Josefina Juste va néixer en ple franquisme en una família anarquista i des de ben jove va patir en primera persona el drama de l'exili. Aquest fet la va portar a viure baix la bota de dictadures latinoamericanes i iniciar allà la seva militància. Va ser guerrillera, feminista, la van donar per morta, es va exiliar 5 vegades, però, per contar aquesta vida de pel·lícula, començarem pel principi. Josefina Juste Cuesta va néixer a València l'11 d'agost de 1947, en plena dictadura. Els seus pares, Joaquín Juste i Josefa Cuesta, que tenien només 19 i 24 anys, no eren creients, però en l'Espanya franquista l'Església tenia un gran poder també sobre la vida privada de les persones. Així es van veure forçats a batejar a la xiqueta quan tenia 6 mesos, com a condició inexorable per incloure llet de fórmula infantil en la cartilla de racionament, per tal de salvar-li la vida a la raquítica criatura. El pare, Joaquín, era militant de la CNT i secretari general de les Joventuts Llibertàries de València, motiu pel qual la família es va veure forçada a exiliar-se en 1949. També en aquesta ocasió van topar amb l'Església, i és que la parella no estava casada, però per obtindre el passaport, Josefa, la mare, necessitava l'autorització d'un pare, d'un germà o d'un marit. I atès que el seu pare estava empresonat per haver participat en la guerra al costat del bàndol perdedor i els seus germans menuts havien sigut entregats per l'Estat a l'auxilio social, només un marit podia concedir-li el permís per eixir del país. Així doncs, es van haver de casar. El primer destí de la menuda Josefina, de només 2 anys, i els seus pares, seria França, on arribaren creuant la frontera a peu. Però aquest no era l'objectiu. Van preferir continuar el seu viatge fins a Amèrica,
més lluny de la influència del règim. Per tant, en 1950 arriben a Bolívia, on viuen fins que Joaquín té problemes amb els colons espanyols per interferir en favor dels indígenes, que rebien un tracte discriminatori i cruel en la feina. Així, en 1953, s'exilien de nou i marxen a Uruguai, on, aquesta vegada sí, s'instal·len de forma permanent. O això pensaven. Armémonos, armémonos de valor, armémonos, armémonos de valor hasta los dientes. El miedo salió de su fosa y hoy amar es cosa de valientes. Por lo tanto, amémonos, amémonos porque sí, amémonos, ahora mismo y aquí, haciendo historia. Soltemos al aire nuestras octavillas de la guerrilla, de la concordia. Allà inicia Josefina la seva militància. Amb només 13 anys, això és l'any 1960, s'inscriu a les files del Partit Comunista de l'Uruguai, participant de diferents actes propagandístics i manifestacions. Amb els seus companys i companyes, també va formar part de diferents accions en suport a la Revolució Cubana. Va estar en el Partit Comunista fins que va ser expulsada 4 anys després per, segons li van dir, no seguir les normes de disciplina del partit, ja que pareix que Josefina qüestionava el funcionament vertical. A partir d'aquest moment entra en contacte amb els Tupamaros, moviment revolucionari d'esquerres on ja militava el seu pare. A nivell personal, amb 18 anys, deixa els estudis i comença a treballar, i amb 19 decideix casar-se per lo civil amb el seu nòvio per poder deixar la casa dels pares. Un any després es van divorciar. Així, a partir de 1964, la militància clandestina en el moviment Tupamaro ocupa un gran lloc a la seva vida. En aquell moment, en un context de crisi econòmica i social a l'Uruguai, els Tupamaros ja havien optat per simultanejar la lluita política i la guerrillera, incorporant el moviment obrer, camperol i estudiantil, i tenien una perspectiva internacionalista. Per aquest motiu, Josefina va ser enviada a Cuba, Argèlia i Angola per aprendre de les respectives revolucions i va ser detinguda en diverses ocasions durant aquest període. En 1967, la situació política d'Uruguai comença a complicar-se degut a l'aprovació de les Medidas Prontas de Seguridad, que establien un estat d'excepció que limitava les llibertats i permetia exercir una forta repressió davant qualsevol tipus de manifestació social. Es van normalitzar l'ús de la violència per part de la policia, arribant fins i tot a torturar a les persones interrogades. Josefina estava en les llistes policials, per tant, es sent amenaçada i decideix eixir de Montevideo. Allá en el 1962 que corría la marcha de los cañeros, la valió la policía. Desde entonces comenzaron a preparar la ofensiva. Un sistema de violencia, con violencia se derriba. Ay, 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 ay. Un sistema de violencia, con violencia se derriba. Ay, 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 ay. Un sistema de violencia, con violencia se derriba. Portando bandera roja con una leyenda escrita, dicen que ninguno tenga más de lo que necesita. Por eso en Montevideo los ricos compran candados, pero por las cerraduras se meten los tupamaros. Ay, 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 pero por las cerraduras se meten los tupamaros. Ay, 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 pero por las cerraduras se meten los tupamaros. És per aquest motiu que arriba a Argentina en 1969, amb 22 anys.
En aquesta nova etapa decideix reprendre els estudis i es matricula en la Facultat d'Història, alhora que comença a militar en el món estudiantil universitari, però sense formar part de cap organització determinada. Va començar també a freqüentar la biblioteca de l'Ateneu Llibertari de Buenos Aires. A més, va compaginar estudis i treball, votant d'un treball precari a un altre fins que, en 1972, es va casar de nou, el que li va permetre obtenir la nacionalitat argentina i optar a millors feines. En 1973, el president d'Uruguai va dissoldre les Corts i donar pas a una dictadura militar sostinguda en una dura repressió. Per aquest motiu, i degut a que Joaquín, el seu pare, continuava militant amb els Tupamaros, els pares i germans de Josefina van decidir seguir les seues passes i exiliar-se a Argentina. Josefina va començar a col·laborar amb l'agrupació Evita, on militaven dones properes al peronisme de base. Feien reivindicacions relatives al benestar de les mares i les criatures en les colònies infantils o al repartiment d'aliments, entre altres, a més d'estar molt presents en els barris. En 1974, aquesta organització es va dissoldre asfixiades per la persecució policial. La situació política argentina no va fer més que empitjorar, fins que en 1976 es produeix el cop d'estat que dona lloc a la dictadura militar de Videla. Comencen les detencions i desaparicions de persones. Paral·lelament, en el plànol personal, són anys en què Josefina i el seu marit adopten una xiqueta i, temps després, es separen. Ella queda sola a càrrec de la menuda, cosa que dificulta la seva militància, però no la fa abandonar. En tot aquest temps no s'havia desvinculat dels Tupamaros, als quals ajudava, per una banda, aconseguint cases a Argentina per tal que pogueren establir-se companys i companyes represaliades que fugien de l'Uruguai, i, per altra banda, facilitant-los documentació falsa perquè pogueren continuar la seva fugida fins a Suïssa. Josefina comença a ser perseguida per les forces de la dictadura argentina. Intenta amagar-se, sense èxit, però, finalment, és detinguda en 1977, apallissada i donada per morta. Desperta al matí següent, a 70 quilòmetres de distància de Buenos Aires, dins d'una fossa rodejada de 7 cadàvers desconeguts. Al tornar a la vida, com ella deia, passa un temps centrada en recuperar-se, cuidar a la seva filla i fer front a la dura situació econòmica en què es troba. Tantas veces me mataron, tantas veces me morí, sin embargo estoy aquí resucitando. Gracias estoy a la desgracia y a la mano con puñal, porque me mató tan mal. Y seguí cantando, cantando al sol como la cigarra, después de un año bajo la tierra, igual que sobreviviente que vuelve de la guerra. En 1983 acaba la dictadura militar argentina. Josefina té només 36 anys i ja ha viscut més que moltes persones en tota una vida. Comença una dècada de canvis per a ella. Per una banda, recuperada la democràcia, també a Uruguai, els seus pares tornen a instal·lar-se allà, després d'una curta estada del pare en Espanya, on observa que no li agrada el camí que està prenent el país amb la transició i descarta la idea de tornar a viure a la seva terra. Per altra banda, ella, Josefina, refà la seva vida sentimental i té un altre fill. Va començar també un projecte d'investigació sobre la memòria oral d'exiliats republicans de l'estat espanyol al Cono Sur, posant especial atenció en les dones, el que li porta a fer nombroses entrevistes. En el plànol militant, continua col·laborant amb els Tupamaros, fins la seva desaparició com a guerrilla en 1989, i comença a fer-ho amb les madres de la Plaza de Mayo. Un altre canvi radical en la vida de Josefina va ser el diagnòstic d'esclerosi múltiple que arribà en 1993. Aquest fet la porta a involucrar-se en la fundació, junt amb altres persones que patien malalties diverses, de la Red por los Derechos de las Personas con Discapacidad, que fugia de l'assistencialisme i tenia un posicionament d'esquerra.
Després de diverses dificultats econòmiques per a la família, enmarcades en la crisi econòmica general d'Argentina que va desembocar en el Corralito de 2001, Josefina, el seu marit i el seu fill, la filla a aquestes altures ja estava casada, decideixen emigrar a Espanya, concretament als orígens de Josefina, a València. Són anys de refer la vida i les relacions, així com de buscar feina i adaptar-se a la nova situació. Ella es centra, sobretot, en projectes d'investigació i docència universitària al voltant de la relació entre dones i discapacitat, un tema que també la porta a formar part de la Confederación de Asociaciones de Personas con Discapacidad y, posteriorment, de la Comisión de la Mujer en la Organización de Ayuda y Servicios para Personas con Discapacidad. Al poc de la seva arribada a València, comença a col·laborar amb la Fundació Salvador Seguí i, sobretot, en el programa Mujeres Libres de Radio Clara. Posteriorment, van vindre altres programes de ràdio lliure, com ara Comentarios y Música, Acció Directa o Lliure Directe. També va formar part de la nova etapa de Mujeres Libres en Radio Malva. Josefina Juste Cuesta va morir el 16 de desembre de 2025 als 78 anys. Gran part de la informació per a aquesta biografia l'he tret del llibre Josefina Juste, 5 exilios y una militancia, que van escriure en 2021 les seues companyes Carmen Agulló, Emilia Moreno i Jaqui Pérez. Per a mi és estrany parlar d'una persona tan recent. Normalment escric i parle emparada en la protecció que ofereix la distància temporal. Així que em disculpe si algú que la va conèixer creu que alguna de les coses que he dit no és del tot exacta. Però crec que era just fer, des del respecte i l'admiració, aquest acte de memòria a la militància i lluita de Josefina. Que aquest programa servisca d'abraç per a totes les persones que encara ploren la seva pèrdua. Efemérides. Efemèrides. Sí, sóc jo. És la mateixa, ves. Vinga, va, xurris, comencem amb unes efemèrides peculiars. Tinc una llarga, una curta i una proposta d'efemèride quotidiana de l'Horta. Comencé per la llarga i sina sense consens ninguno, perquè vull, com diria aquell. Vinc a portar-vos un bon mantecao, la insurrecció anarquista de gener del 33 i els successos de Casas Viejas. En aquesta efemèride passen moltes coses. Si se vos fa volar la història, vos l'explique per a dumis, com jo. Acompanyeu-me que anem juntis, va. Per contextualitzar ràpidament, perquè això dona pa 3 pais, tot comença amb les revoltes organitzades que es donaren al gener del 33, les quals volien denunciar les condicions de vida miserables de la classe treballadora i provocar un contagi revolucionari que iniciara una revolució llibertària de l'estat espanyol. Un mes abans, l'1 de desembre del 32, el sindicat de ferroviaris va sol·licitar suport en el ple de regionals de la CNT de Madrid per declarar una vaga general. Volien reclamar augments salarials, però finalment feren marxa enrere auspiciats per les seues seccions sindicals, que diuen que anava a fracassar. Va ser el Comitè de Defensa Regional de Catalunya qui va reprendre la idea a proposta del nostre llimbro revolucionari, Joan García Oliver, que estava empenyat en impedir una república burgesa amb una acció insurreccional. En este contextet que vos he contat, l'1 de gener del 33 comença una insurrecció anarquista als carrers, en llocs com La Felguera, que és la seu de la CNT en Astúries, però també simultàniament a Sevilla i Real de la Jara hi ha revoltes, i en Carabanchel, Gora Carabanchel, que tenim col·legues ahí, s'intenta prendre el quartel per a narcosindicalistes. En resum, moltes cosetes passen alhora. I se van escampant les vagues i les revoltes per tot l'estat durant els dies següents, per Barcelona, Saragossa, Múrcia, Oviedo, Andalusia, València. Havia passat una setmana i continuaven les accions directes, però amb molta repressió policial i detencions, el que dificultava l'acció coordinada i el seguiment massiu prolongat.
El 10 de gener, el Comitè Nacional de la CNT, que no havia convocat la vaga, va declarar que la insurrecció havia sigut de pura significància anarquista i que no havia intervengut l'organisme federal. No la condenaven ni tampoc Solidaritat Obrera, però, i cite textualment, no era ixa la revolució que es faria en garanties a la llum del dia. Com diria un bon amic nostre, ai, la CNT. Clar, vosaltres penseu que la realitat de tot això és que hi havia molts pobles on no arribava la info sobre com s'estaven desenvolupant les protestes, en altres punts. Alguns comitès locals actuaren de manera autònoma, com en un xicotet poble de Cádiz, Casas Viejas, on militants anarquistes decidiren iniciar el seu propi alçament entre la nit del 10 de gener i la matinada de l'11. Proclamaren el comunisme llibertari, com en altres punts del país s'havia fet, dirigint-se a l'alcalde i la Guàrdia Civil perquè es retirassin i es prengueren les armes. La resposta de l'Estat, com va ser? Pues, ràpida i brutal. I les forces de la Guàrdia Civil i de la Guàrdia d'Assalt, seguint les ordres del govern de la Segona República, arribaren al poble assassinant el veïnat i destrossant el que trobaren al seu pas, incloent l'assedi i incendi de la caseta del militant anarquista Francisco Cruz Gutiérrez, 6 dedos, amb gent a l'interior. L'única que es va salvar d'aquest incendi va ser Maria Silva Cruz, la libertària, militant junt amb més dones del poble d'un grup feminista llibertari anomenat Amor i Harmonia. Es calcula que 23 persones foren les víctimes civils en un dels episodis més violents i repressius del govern republicà d'Azaña i les seues forces de l'ordre. Tots els anys es fan actes commemoratius en el poble de Casas Viejas, Benalú. Inclús s'ha tornat a recuperar el nom de l'assemblea feminista Amor i Harmonia, per connectar amb el llegat de les joves del 32 i reivindicar la història de la seva localitat. I poc més, nenis, en això ja acaba l'efemèride. Ja veieu que hi ha moltes cosetes a efemeridar en tot el que us he contat. Però el que està clar és que recordant aquests fets es posa de manifest la naturalesa autoritària i coercitiva dels estats. I això, de volta en quan, està bé recordar-ho, i més en el PAI. Díselo, tata. I continuem amb una efemèride musical curteta per compensar l'altra. Selves passa fum fosca falaguera. I és que en gener de l'any passat... Ai, que m'he ficat en dreta allà, En gener de l'any passat, un dels meus grups prefers, el trio Marala, perquè ho entengueu, és com una fantasia dels països catalans, perquè n'hi ha una de Mallorca, una altra catalana i una altra de Pedreguer, País Valencià, perquè us ubiqueu. El trio Marala va anunciar que finalitzava definitivament després de 8 anys de trajectòria en 3 concerts durant el mes de gener. Un en Barcelona, altre en Mallorca i l'últim en Torrent. Va ser una gira de despedida molt curteta, res a veure en la gira de despedida que mos té acostumats la gossa sorda, que ja parlarem de la gossa sorda. ¿Vale? El pròxim capítol. El pròxim capítol. Però sí, hay debate. ¿Se'n recordeu d'aquesta gira de 2015 de un any i pico? Pues no, pues Marala no és d'aquest estil, ¿vale? La Selma, la Clara i la Sandra sempre estaran en el nostre core, per lo menos en el meu. Però no cal plorar perquè la seva musiqueta queda ahí i cadascuna continua amb els seus projectes. Així comença un poquet la carta d'amor a Sandra Montfort. Vale, Sandra vine, la L et necessita. Per mi és com la nostra Rosalía valenciana 2.0. O sea, canta que te cagues, vaya que te cagues, toca la guitarra que flipes. Lo que pasa es que Sandra pues sí que s'inclou en el feminisme. Correcte, i no especula en la vivienda. O sea, se podría dir que és la nostra perla, ¿no? Claro, es Evil Rosalía. Exacto. Entonces, pues res, Sandra, si escoltes el PAI, que yo sé que sí, ¿vale? Estàs convidadíssima per vindre a cantar a cafetes, plantar creïlles al sorteig o cuinar al taller de pastisseria vegana de l'Horta dimecres a les 5:30. O a les 6. O a les 6, depèn del dia, ¿vale? Mireu els memes. Visca Marala i visca la Montfort. ¡Vamos! Que no estarem en un programa de punt, de repente, en aquesta sintonia. Bueno, anem a acabar aquesta secció innovant. Elles innovadores. Podria ser una subsecció quasi. Jo l'he anomenat efemèride quotidiana del CSOA.
I avui li toca al meu col·lectiu prefer, Hortets. I és que m'ha donat per pensar a mi, Mari, que tal dia com avui, un poquet més alt. A ver. Ahí bé. M'ha donat per pensar que tal dia com avui de l'any passat, la penyi del col·lectiu Hortets, que és un col·lectiu molt xuli de l'Horta, que es dedica a treballar parcel·letes cookies, pues este col·lectiu estava començant a replegar faves i carxofes i començava a plantar pues, alls tendres, per exemple. Era divendres i tocava dia de reg. Aixina que tanqueu els ulls i imagineu-se per un moment a la gent organitzadeta. Un grup de personetes diverses en una horquilla d'edat de 19 a 73 anys. Totis amb sombrers de palla, ulleres de sol bacales, obrint i tancant comportes. La llum del sol reflectint-se en l'aigua de la sèquia i la penyeta repartint-se taronges per esmorzar. Estem superdins, no, Penyi? De veritat que sí? Pues ale, xurris, vos convide als col·legis que estem reunides així i a la penya que mos escolta a que pensem en aquesta espectacular imatge bucòlica per projectar-la molt fort, guardar-la en el nostre coret, perquè ens ajude a manejar el cul i fer front perquè no vinga el pai roïn i la seva gent malèvola a fotre esta efemèride l'any que ve. Ale! Visca el pai i mort la metrolatesa! Podcast anarquista interestelar. Podcast anarquista interestelar. Vale. Bueno, Penyi, pues hem aplegat al final del programa. Nosaltres ha sigut la forma que hem triat per a començar el nou any, fent el podcast, reivindicant l'autogestió, demanant la mort de l'Estat i demanant que només es faci un pai, no? El bo, el podcast anarquista i interestel·lar. Vamos! Bravo! Jo crec que ha quedat un programa així ben asseaet. Espero que a vosaltres també vos ho hagi aparegut. Moltes gràcies a les companyes del Punt per les seues aportacions, el seu projecte, els seus llibres, la seva saviesa. Recordar-vos que es troben en el carrer Josep Esteve, número 46, que ho dic jo perquè ells no ho han dit, fan presentacions de llibres, fan projeccions de pel·lícules, fan tallers d'investigació, vos conviden a vindre, a tots estos tallers o simplement a fullejar els 4.700 milions de llibres i de fanzines que tenen, o a consultar el seu arxiu anarquista. Adquiriu també el llibre de Otra Historia del Consejo de Tribus, que és preciós, és superbonico, té fotos, està a color i hi ha molta investigació i molt de curro ahí. Si és roig i negre, que li agrada la meua L. Res, dir-vos que si no heu entès res de les zones temporalment autònomes, dir-vos que tranquil·les, que és completament normal, que nosaltres tampoc hem entès res, i recordeu que mos podeu escoltar tots els divendres a les 7 de la vespre en Ràdio Malva, que mos podeu trobar en iVoox, en Archive, en Instagram, en podcastamk.org i mentre no mos capen per drets d'autor, pues també a YouTube. I res, fins al pròxim programa, que serà de senyores anarquistes mortes, que en este cas no mos conformem en portar soles a una dona, sinó que portarem a tota una família profundament anarquista.
Bye, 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 bye. Bye, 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 bye.